jo acabo la carrera i faig un any sabàtic. I marxo a Austràlia a ser cambrera. O sigui, hauríem de fer l'anticurrículum també, saps? Que és tot el que t'ha passat a la teva vida i sí, totes les coses... O sigui, jo el currículum no tinc, que vaig fer 3 cops al GRE fins a aconseguir aquella nota, saps? Però et van donar la caixa. Et van donar la caixa... Em van donar la caixa pel doctorat, sí. Exacte. Sí. Això és fort. Això és molt fort. És que pot ser un antic, però fer un tiet, una tieta, una amiga, el que sigui. O sigui, però segur que hi ha algú que t'escolta i que t'anima. Benvolguts i benvolgudes al Citoplasma, aquest espai de ciència que a poc anem expandint gràcies a la gent que ens visita, com l'Olivia Prior, la nostra convidada d'avui. Gràcies per venir, Olivia. Perquè avui, Joel, avui deixem la pipeta, avui agafem la calculadora per endinsar-nos en el món de l'enginyeria biomèdica. Però també agafem paper i bolígraf, perquè la història d'avui és de pel·lícula, amb girs dramàtics de guió, molt suspens i, com ens agrada a nosaltres, Olivia, un final feliç. Sense més spoiler, nascuda a Buenos Aires, l'Olivia va fer la carrera d'enginyeria biomèdica a la UE i després va estar col·laborant amb la UPC pel treball final de grau i posteriorment se'ns en va anar a Berkeley, Califòrnia, com qui no vol la cosa. Boom. L'Olivia és una mica la nostra Nelly Bly, que fent el guió he descobert que és una dona que va fer la volta al món més ràpid que Phileas Fogg. I actualment, Olivia, si no m'equivoco, estàs fent el doctorat a l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron amb una beca de la Caixa. Sí. Estem parlant de paraules majors. Jo us he avisat, us he advertit, això del llapis i el bolígraf avui no era cap broma. Primer de tot, Olivia, com estàs? Gràcies per venir. Bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-me, estic molt contenta d'estar aquí. I bé, estic bé, de divendres. De divendres, Molt bé. Tenim ganes que ens expliquis tot això. Per començar aquest divendres, primera pregunta que li fem a tots els convidats i convidades que venen. Si no t'haguessis dedicat a la ciència o en aquest cas a l'enginyeria biomèdica, què creus que hauries fet? O sigui... Ara o des de petita? O Des sigui, de petita. Des de petita, Des de vale, petita. des de petita. És que ara diria una altra cosa, però des de petita Si no, seria... ara i després... Sí, sí. Des de petita seria biòloga marina. Biòloga marina. Sí, o sigui, sempre... És curiós perquè sempre em va donar moltíssima por la mar, en general. Ah, ostres. Però, no sé per què, tenia com una cosa pels taurons. O sigui, tots els meus petits tenen com una cosa amb els dinosaures, que jo també, però jo sobretot era els taurons, no sé. Ah, però una cosa positiva, O sigui, tu Sí, t'emmirallaves. m'encantaven els taurons i totes les pel·lis de taurons, a petita les veia i de fet recordo molt una en concret, no sé si l'heu vist, es diu Deep Blue Sea. No, és que mira, els taurons em fan por. Bueno, sí, Llavors... també. O sigui, crec que és dels 90 llavors, o sigui, jo era molt petita. I Deep Blue Sea era de fet, hi havia una científica, vale, que estava intentant trobar la cura de l'Alzheimer. I llavors, o sigui, es veu que els taurons no han trobat que puguin tenir Alzheimer, i llavors el que feia era com fer els taurons que siguin com més llestos per després extreure no sé què dels taurons i allà estava la cura de l'Alzheimer. La pel·li va d'això, vale? Total, que arriba un punt que els taurons són tan llestos que se n'adonen que estan com atrapats i volen sortir. I llavors com que comencen a enfonsar-ho tot, sí. I aquella pel·li, o sigui, la recordo, és que me la sé de memòria i m'agradava molt i jo crec que vaig voler ser biòloga marina sobretot per aquesta pel·li, perquè o sigui, ho tenia com molt clar. Sí, m'ha agafat ganes de veure-la a mi. No, sí. Tinc ganes de però és veure-la. que fins i tot, o sigui, va haver un punt que el meu pare em va dir és que tenia por que al final sí que volguessis ser biòloga marina de veritat perquè estaves mirant carreres a Canàries. Sí, perquè biòloga marina a Barcelona tampoc... Ja. Sí, bueno. I em va dir, o sigui, a Canàries no sé què, tal, por los cetáceos, i jo, uau, pues ni idea. Però sí. I aquestes ganes per la biologia marina, fins quan duren? O quan comences a... Jo crec que fins als 15 o així. O sigui, vaig arribar als 15, que ja era una mica com més gran, i vaig dir, vale, no sé què vull fer. Però, o sigui, biòloga no ho descarto, però hi ha més coses, saps? I també perquè tinc una germana que té 3 anys més i llavors quan ella començava ja a fer la CL i mirar carreres i tal, llavors se'm va obrir tot perquè em vaig enterar també que hi havia moltes més carreres. No tot eren els taurons, no? No tot eren els taurons, hi ha altres animals. Doncs per conèixer una mica l'Olivia, que no és biòloga marina, anem cap al Big Bang. Perquè tu, Olivia, com a estudiant, t'agradava la ciència, a part de la biologia marina, o només els taurons?
M'agradava molt la ciència. T'agrada la ciència. Sobretot perquè vaig tenir molt bones profes. O sigui, de fet, jo crec que quan acabi la tesi, els agraïments, el primer paràgraf serà per les profes al col·le, perquè és que... 100%. O sigui, és que superbones. M'ho vaig passar molt bé al col·le i em van ensenyar molt bé què era la ciència. O sigui, la meva profe de química, de física, de ciència en general i de bio. O sigui, perquè a tercer i quart fèiem com... No, a tercer d'ESO fèiem com ciència natural. No, de primer a tercer ciències en general. I després ja... Sí, a quart, primer i segon hi ha física i química i biologia i uah. En plan, sí, sempre m'ha agradat molt perquè he tingut molt bones profes. O sigui, jo crec que tot ve de tenir molt bones profes. I llavors, penses potser que t'agrada tant la física i la biologia, també la química, no? Que al final el que vas decidir fer, que és enginyeria biomèdica, té una mica de tot, no? Sí, o sigui, jo anava molt... O sigui, jo anava molt per ciències biomèdiques, que era com... De l'equip, Joel. Sí. De l'equip. Tu vas estudiar ciències biomèdiques? Sí. O sigui, jo me'n recordo quan estava... Clar, és que si t'agrada el cos humà i t'agrada bio en general, o sigui, jo tenia molt clar que m'agradava molt el cos humà. En plan, em semblava superinteressant. Més que... O sigui, jo ja vaig descartar en plan només química, només física, coses així. A nosaltres no ens has de convèncer, no? Jo volia en plan alguna cosa del cos humà. I els taurons també els vols. Els taurons els vaig deixar perquè vaig dir, hosti, ara m'agraden molt, però no sé si... No sé, sí. Es diu adolescència i te n'adones que les altres persones també t'agraden i llavors exacte, dius... Sí. Deixem els taurons. Llavors, clar, quan estàs a batxillerat i comences a veure carreres bio, ara mateix, o sigui, si jo el 2014 hi havia moltes coses, ara encara més. O sigui, jo me'n recordo que hi havia com, no? Bioquímica, ciències biomèdiques, biotec, enginyeria biomèdica, bueno, o sigui, moltíssimes coses. Biologia... Clar, ara, de fet, hi ha la gent que està triant la carrera que ha de fer l'any que ve i jo entenc que vagin totalment... És que cada any és més difícil. Sí, i al principi també tens molt la ulla d'entrar aquesta carrera sí o sí, si no s'acaba el món. Al final, algú que faci biomedicina, bioquímica, biotecnologia, biologia... tots acaben al mateix lloc, al final tots acaben al mateix. Sí, 100%. Doncs sí, jo quan vaig començar a mirar carreres, o sigui, hi havia com moltes i també estava Medicina. O sigui, jo Medicina m'ho vaig plantejar bastant, no tenia clar que volgués ser metge i a més també tenia un concepte del temps una mica diferent d'ara. O sigui, ara, per exemple, bueno, després vaig començar Medicina, que ja parlarem d'això, jo vaig deixar, sí. Però en el seu moment jo no veia una carrera de 6 anys. Em semblava com molt de temps en la meva vida per una cosa que no tenia clar. Llavors, o sigui, però perquè parlàvem amb la gent i em deien és que Medicina tercer és superdur, saps? Perquè tu acabes tercer, els teus amics ja estan a quart i ja veuen al final, sí. Ja han fet el passo de Equador, han sortit de festa i a tu encara et queden 3 anys més al MIR, o sigui, et queda com una altra carrera, saps? I jo deia, no ho veig clar. I llavors Medicina la vaig descartar. I anava molt per ciències biomèdiques perquè tenia una mica de... No sé, o sigui, jo pensava que m'agradava la recerca i tal, i era molt cos humà, o sigui, biologia, la part de plantes em feia molt de pal. La part dels animals no, però la part de plantes sí. Llavors vaig dir, doncs ciències biomèdiques. I llavors el que va passar són dues coses. Primer, que la meva germana i el meu pare són enginyers. I llavors... Hi havia una pressió... O sigui, pressió directa no, indirecta. Bueno, que és pitjor. Positiva i indirecta de que jo els veia i quan deien, en plan, soy ingeniera, no? Sobretot la meva germana, enginyeria industrial, i la veia i és com... Ai, que guai, no sé, com que l'admirava molt, no? Ella com solucionant problemes, aprenent molt, m'agrada molt. I l'altra cosa que va passar és que va venir, o sigui, jo no sabia que existia aquesta carrera, perquè era bastant nova, va començar el 2010, i va venir un exalumne del col·le, el dia que parlem de les carreres, va venir al col·le, es deia Guillem, i va dir, jo estic fent enginyeria biomèdica, llavors m'agrada molt, perquè uns dies a la setmana vaig a la facultat de Medicina, i aprenc coses de Medicina, i uns dies a la setmana vaig a la facultat de Física i aprenc com les coses bàsiques d'enginyeria. I això va ser com... Perquè a mi m'encanta... O sigui, sempre he tingut com molta por de només fer una cosa, com que volia... Saps? Que això després també té els seus contres, perquè vaig acabar la carrera i em vaig sentir com que sabia una mica de tot, però muy poco de algo concreto. Llavors, sí, no sé, o sigui, me'n recordo que va venir, ens va parlar d'enginyeria biomèdica i vaig dir, hosti, llavors, i això va ser primer batxillerat. I vaig dir, sí, potser és per mi. Vaig anar a portes obertes a diverses carreres, ciències biomèdiques i biotec, però em vaig quedar amb enginyeria biomèdica, sí. Què és el que potser tu, després d'haver-la fet, no, dius, això és el que m'esperava de l'enginyeria biomèdica? Què és el que a tu et va agradar de la carrera, una vegada haver-la fet, no? Que potser tenies unes
aspiracions a dir jo vull fer enginyeria biomèdica perquè vull resoldre uns problemes, vull tal. Ho has complert, això? Jo crec que sí, o sigui, jo crec que sí. Una cosa que volia era com, o sigui, aprendre a aprendre. O sigui, o sigui, tenir la capacitat per, quan tens un problema, dir, vale, crec que el puc solucionar, a veure com ho solucionem, vale? Però animar-te ja d'entrada, saps? En plan, o sigui, enginyeria biomèdica, bueno, a totes les enginyeries, de fet, enginyeria biomèdica la que menys, perquè tota la part de biomèdica s'estudia molt diferent d'enginyeria, o sigui, tota la part de biomed és full medicina, o sigui, està molt orientada a molts coses. Però tota la part d'enginyeria, o sigui, tu potser anaves a la bíblia 14 hores amb un full, amb un problema, saps? Llavors, això és com molt heavy, no? En plan, l'enunciat té 3 frases i tu d'allà has d'intentar resoldre, saps? Amb les eines que t'han donat a classe, que potser són, jo què sé, 3 equacions, o potser són coses que has vist al batxillerat, però tu has de tenir la capacitat per entendre el que t'estan preguntant, animar-te a escriure la primera línia i a resoldre-ho. Tenim una amiga, la Maria Cardona, que va fer ciències biomèdiques amb nosaltres, i després ara estava fent un màster a Portugal, no sé si era biotecnologia o alguna cosa així, i ens diu, Ot, no saps com admiro els enginyers, perquè fan coses que no havia fet mai. Això d'anar 14 hores amb un full i dir, jo aquí he de trobar una solució, i una mica el que ens explicaves, no? De dir, o sigui, jo crec que... Agafo el full, miro com agafo els números i miro aviam què he de fer perquè quadri tot. Sí, exacte. O sigui, jo crec que no cal estudiar enginyeria per ser així, saps? Perquè al final és una actitud a la vida que ho pots extrapolar a qualsevol cosa, no només coses acadèmiques. Però sí que enginyeria era molt d'això, o sigui, sobretot no donar per garantit, o sigui, nosaltres al batxillerat estudiem d'una manera que tu saps que tot el que estudies sortirà a l'examen. Això és una cosa molt heavy que donem per sentat, no? granted a saco. Serà així. I arribes a enginyeria i no. O sigui, enginyeria, tu el que veus a classe t'ajuda a resoldre els problemes de l'examen, però els enunciats de l'examen mai els has vist, segurament, saps? O sigui, d'aquella manera... O sigui, no. O sigui, que això era molt diferent a lo de medicina. O sigui, tot lo de medicina, en plan... O sigui... Sí, era A és A, B és B, i a l'examen doncs et preguntaré tot això, no? Estudia-ho tot perquè entrarà tot. Que medicina també és molt xungo el tema de la consistència, O sigui, al final has de tenir una capacitat molt gran per entendre i absorbir tanta informació, perquè l'has d'entendre també, no és en plan... Sí, no, totalment. Però és molt diferent, perquè tu saps com serà l'examen. A enginyeria, no. O sigui, de fet, a enginyeria... Jo me'n recordo el primer parcial, que va ser càlcul, que vaig treure un 5, anava amb un formulari, però en plan, però és que de campionato, és que el més maco del món, saps? I ens van entrar a l'examen i me'n recordo el Llosa, que és el professor, s'estava rient, en plan de dir, ja veuré quan arribava l'últim, saps? I jo, que fort. I tal qual, vaig sortir del parcial, vaig anar a l'acadèmia ACES, i li vaig demanar el telèfon o sigui, jo no volia anar a acadèmia, jo volia classes particulars. I li vaig demanar el telèfon a la profe i em va donar classes particulars, i així vaig aprovar càlcul. Sí. Jo vull entendre una mica aquesta transició, no?, de l'Olivia estudiant a l'Olivia ja científica. I per això anem a la primera vegada. Vale, Olivia, llavors, perquè ens entenguem tots. Tu acabes la carrera? Sí. I què fas? Jo acabo la carrera i faig un any sabàtic. I marxo a Austràlia a ser cambrera. Bomba. Pum. O sigui, clar, el que va passar... O sigui, primer el que va passar és que jo a la carrera vaig trobar la meva parella, el Miguel, i teníem aquesta idea de marxar fora, aprendre millor anglès i sobretot viatjar, perquè ens agradava molt. Clar, s'ha de tenir pasta. Llavors, o sigui, era just l'època que això d'anar a Austràlia amb un visat que es diu Working Holiday estava patant una mica, vale? O sigui, hi havia molta gent que ho feia. Al final és un país que et permet, o sigui, els sous són tan elevats que et permet treballar durant un temps i estalviar. O sigui, no només pagar... O sigui, jo cobrava més allà que el que estic cobrant ara de doctorant d'aquí. I allà treballava de hostess, o sigui, era la que sentava la gent al restaurant. Llavors, però els sous són tan elevats, vale, que et permet això, estalviar i després viure allà i estalviar per després viatjar. Exacte.
Llavors la idea d'Austràlia doncs s'estava gestant bastant fort. Xup-xup, Sí, xup-xup. El problema és que, clar, els nostres... O sigui, d'entrada, l'any sabàtic ja sona molt malament, o sigui, a nivell intern, no? Com que en general a Espanya això no es porta. Clar, però a la nostra cultura. A la nostra cultura. Perquè és que els països nòrdics i allà tal... o sigui, Increïble, havia que més alemanys i més suecs que, vamos, però a la nostra cultura i al nostre cercle, que hem tingut la sort que ens han pagat una carrera als papis i segurament màster ja tires o carrera ja a la feina, no es portava molt. Llavors, o sigui, d'entrada ens va costar a nosaltres mateixos convèncer-nos d'en plan, realment ho volem fer, saps? En plan, marxar lluny, amb 22 anys, saps? Quan aquí estem molt bé. Potser que vosaltres ho teníeu més clar, però teniu la por de inici, no? Okay. Sí, exacte. Llavors, llavors no vam descartar, però estava una mica on hold. No vam... Vale. O sigui, no vam... O sigui, va ser just l'estiu 2017 que ho vam pensar i tal, però no vam fer res. O sigui, a nivell de mirar la web, vale, què es necessita i tal. Llavors va passar una cosa, que és que al setembre de 2017, que estàvem a començant quart, perdó, vale? Va haver el del referèndum de independència i tal, i ens van anul·lar algunes classes. Vale? Llavors estàvem a la uni, ens van anul·lar una classe per protestes, i llavors vam dir, vale, doncs anem a berenar, òbviament. Llavors vam anar a Enric Granados amb Diagonal, que hi ha una botiga de cupcakes, que ens agrada molt, no sé si encara hi és, i estàvem allà esmorzant, i just mirem al Google Maps que està el consolat d'Austràlia allà a l'esquina. I vam dir, o sigui, me'n recordo que ens vam mirar i vam dir, esto es el destino, cariño. O sigui, que Catalunya no es va independitzar, però tu te'n vas a Austràlia. Sí. Bueno, llavors va ser com, això és un senyal, saps? Ara ho penso i dic, que tonteria, però bueno, les coses van així, no? I llavors vam anar al consolat d'Austràlia a preguntar, que en plan, és que ara què fas anant a un consolat a preguntar? I vam anar a preguntar si era fàcil trobar feina a Austràlia. Bueno, mira. Saps? En plan, no coneixem a ningú que ha anat, però és fàcil trobar feina. I sí, vam anar allà i ens van dir en plan, o sigui, primer com o quart, saps? En plan, les persones que arriben allà i van dir com, sí, o sigui, hi ha com 4% unemployment i tal, llavors vam preguntar pels visats i ens va dir, sí, Working Holiday Visas, s'acaben en breus, però encara la podeu demanar, necessiteu aquestes 4 coses. I vam enviar tots els papers, no li vam dir a ningú, només a la meva germana, perquè si l'haguéssim dit als nostres pares que ho estàvem demanant, ens haguessin dit que no. I sí, vam enviar els papers, ens van donar el visat, això va ser octubre de 2017, i llavors ja a Nadal i tal ja vam explicar que volíem marxar a Austràlia i tot això. I sí, llavors vam marxar a l'altre any. Llavors vam acabar la carrera al juliol 2018 i a l'octubre 2018 vam marxar. Te'n vas anar a Austràlia. Sí. I què tal l'experiència? Molt guai. No, s'ho va passar fatal, jo crec. S'ho va passar fatal. Us recomano moltíssim. O sigui, també, clar, vam tenir molta sort perquè... O sigui, nosaltres anàvem amb un objectiu, que l'objectiu era passar temps junts, aprendre anglès i viure una altra experiència, no? O sigui, jo només la gent que conec... O sigui, només conec com un parell de persones que no els ha agradat molt l'experiència i jo crec que anaven una mica amb el plan de conocerse a ti mismo o alguna cosa com més abstracta que no sabies de si potser estàs fugint d'alguna cosa o si potser el que vols... Si no tens clar exactament el que vols, arribes allà i no tot... O sigui, no sé. Que potser vas allà amb les expectatives de, jo què sé... O molt altes, sí. No, i al final el teu objectiu era molt tangible. Jo vull anar a treballar, viatjar i aprendre anglès. Sí, exacte. Llavors era més fàcil de poder-ho complir, segurament, no? O també anàvem amb expectatives de que seria difícil, trobar feina. O sigui, no ens imaginàvem que fos tan difícil perquè va ser molt xungo. O sigui, vam anar O sigui, vam anar... Va costar molt trobar feina allà a Austràlia. O sigui, nosaltres al principi pensàvem que trobaríem feina de lo nostre. O sigui, clar, tu acabes la carrera a Barcelona d'enginyers biomèdics i arribes allà en plan... Hola, soc enginyera. ¿sabes? Y eres un Spanish immigrant, ¿sabes de qué vas? En plan, es que ¿qué es la UB? Es que no sé què és la UB. Llavors, sí. O sigui, bueno, vam imprimir moltíssims currículums i anàvem per tots els restaurants. O sigui, la primera setmana ja vam descartar lo de... Sí, enginyera. Sí. I de fet vam dir, vale, pues hosteleria a saco i vam anar a molts llocs a currículum. També era octubre, que ja estava començant la temporada, perquè ja comença l'estiu, llavors clar, això potser... Sí. I sí. Llavors jo crec que això, que potser si vas amb expectatives superaltes també, que serà superfàcil tot, doncs no, saps? O sigui, també vam passar Nadal allà i va ser superrandom, va ser com, no volem estar, perquè estem aquí el 25 de desembre, però era molt car tornar, llavors no vam tornar. Però sí, però va ser increïble. Finalment vas acabar tornant? Vaig acabar tornant, finalment has acabat, perquè si no encara estaria allà, jo crec que estaria allà. I et va perjudicar molt? No, res. És que això és molt fort. Això és una pregunta, l'any sabàtic perjudica?
No. Perquè aquestes són les pors que tens, no? Potser... Clar, és que perjudica... No perds el temps, en el fons. És que sí, o sigui, perjudica per què exactament? Perquè a mi o sigui, jo me'n recordo que un amic meu em va dir com, buah, però és que si marxes ara, que tothom està... O sigui, tothom que acaba la teva carrera ara està buscant feina, saps? I ja té feina i tal. És que és com que et caus del mercat laboral. Ja. Y yo, hostia, si me caigo del mercado laboral a los 22 años amb una carrera, apaga i vámonos, Ja. no? O sigui, i cada any serà així, o sigui, cada any hi ha molta gent que busca feina, o sigui, llavors, o sigui, mai llavors hi ha un bon moment, sempre, no sé, o sigui, estarem treballant fins als 70, segurament, la nostra generació, saps? Doncs... 100%. Sí, o sigui, en el nostre cas no ens va perjudicar, o sigui, el Miguel... És que clar, és que com ho pots mesurar, saps? Perquè potser, si no hagués fet això, potser hagués trobat feina abans, però al final va trobar feina. A Mallorca d'enginyer biomèdic. O sigui, va trigar 3-4 mesos. O sigui, I que al final, el fet de tardar potser 3 mesos, 4 mesos, 5 mesos, 6 mesos, comparat amb l'experiència que tu t'emportes anant un any fora, 100%. potser tampoc compensa, saps? Vull dir que O sigui, al final... sí. Vull dir que sí que compensa. No, 100%. O sigui, a mi, o sigui, la confiança que jo he guanyat parlant en anglès i sobretot amb estrangers, treballant al restaurant d'Austràlia, o sigui, no l'he aconseguit ni a l'escola, ni a la carrera, ni... O sigui, i mira que he fet moltes presentacions, perquè m'encanta, qualsevol oportunitat que tinc de fer una presentació, participo. I hòstia, ja cada dia, mínim 8 hores. Sí, O sigui... parlar. Sí. I no. I també, o sigui, jo just abans de marxar a Austràlia, o sigui, clar, perquè jo acabant la carrera vaig demanar beques per fer el màster. Vaig demanar a la Caixa pel màster, que no vaig arribar a l'entrevista, i vaig demanar Fulbright, que vaig arribar a l'entrevista i em van ficar a la llista d'espera. No me la van donar. Per anar als Estats Units. Per anar als Estats Units, sí, a fer el màster. Sí. I això va ser com al juny. Llavors, el 29 d'agost em va arribar el mail que al final sí que em donaven la Fulbright. Però tot l'estiu, o sigui, jo a l'entrevista de Fulbright, quan em van preguntar què faràs aquest any, jo vaig dir que faria l'any sabàtic. A Austràlia. Sí, i tot l'estiu vaig pensar, joder, potser si no hagués dit això, saps? I després me la van donar i vaig pensar, doncs potser perquè vaig dir que l'any sabàtic me l'han donat. Jo tinc una pregunta aquí que m'interessa moltíssim, que és... Clar, ara és molt fàcil dir, jo vaig demanar una Fulbright, no? Aquest procés és costós. Sí. No? Vull dir, aquí van ser moltes hores de... Vull dir, tu perquè ets una persona sí. que li poses moltes hores i ho has fet amb molta exactitud, no? O sigui... Com t'informes tu de quines beques puc demanar i com les demanes? La Fulbright, la Caixa, doncs, etc. O sigui, el que vaig fer va ser Google, a saco. Google, des de Google? Sí. O sigui, jo vaig buscar en plan beques per als Estats Units. O sigui, jo crec que estava també una mica com obsessionada amb els Estats Units, l'idealitzava molt a nivell de recerca. I un estiu vaig anar allà, a Boston, per primer cop, el 2016, a fer com un curs de biologia del càncer i tal. Espera, i això com et sorgeix? Això per Google, també. Jo, sí, la llibreta l'he perdut, Joel, la llibreta l'he perdut. O sigui, tu, el primer cop que fas unes pràctiques, quan és? Pràctiques a la carrera a tercer. A tercer. Tant o sigui, durant la carrera com un projecte amb un profe i també l'estiu a una empresa que feien sutures. I tot això Tot això sí que és més boca a orella, el tema de la uni. El tema de la uni enviant mail i el tema de l'empresa també. O sigui, el tema de l'empresa era perquè un conegut del pare d'un del col·le que la meva germana donava classe. Llavors, o sigui, em va aconseguir una entrevista i vaig anar i em va aconseguir les pràctiques. O sigui, full enxufe, contacto. Bueno, però és que... Bueno, no, sí. O sigui, cadascú tira dels recursos que... El món te n'adones que començar per aquí, si pots fer-ho, no? Si hi No, ha no, un 100%, conegut que no sé què, Sí, al sí. final t'ajuda. I sí. Perdó, i tornem a No, acabes la carrera a beques pel màster. No, és que també el dels mails, vaig enviar molts mails, perquè jo també vaig voler demanar la beca Amgen Scholar, no sé si us sona. No, aquesta no em sona. Bueno, és una per UK per a fer pràctiques i tal, i no m'han contestat ningú. Encara no, encara estàs esperant Sí, aquest... encara sí, vaig enviar 44 mails. Ostres. 44, sí. Sí que al final Sí. s'ha d'intentar S'ha d'intentar saco, no hi ha el sí. temps, no? Sí, no, 100%. I llavors les pràctiques... I el que vaig fer un estiu va ser anar a Boston a un curs que o sigui, tu apliques i pagues i ja està, no és en plan que has de passar un procés d'entrevista ni res. I era un curs com de biologia del càncer. I em va agradar molt i llavors vaig com idealitzar una mica als Estats Units de, és que si vols fer recerca has de venir aquí perquè tenen molts més recursos que a Espanya i llavors has de fer recerca aquí.
i després el màster, spoiler, ja dejé d'idealitzar. Però sí, llavors jo ho idealitzava molt i jo volia anar als Estats Units a fer el màster. I com et sorgeix la idea en un primer moment d'anar a Boston a fer aquest curs? Però estem dient Boston com a empatitiu, és Harvard. Sí, era Harvard. Harvard Summer és que School. diguem les coses com són. Però no és Harvard en plan que... No, és Harvard Summer School, Sí, però si pagues entres, no és en plan... Entenc que... Bueno, però el nom al LinkedIn... El LinkedIn Sí, por Harvard. exacte, com lo de... Sí, el que va sortir del Pablo Casado, ¿no? De Harvard en la vaca. Exacte, Pues lo Harvard mismo, en la vaca. ¿sabes? Pero era en Boston, pero lo mismo, Summer School. Això no ho tallarem. Això es quedarà. Digues, No, però és curiós perquè et podien donar crèdits, a mi no em van donar, òbviament, perquè tampoc els vaig demanar, però o sigui, tu et pots treure... O sigui, existeix Harvard Extension School, que és com per la gent que vol tenir Harvard al seu currículum, llavors va a Harvard a fer cursos a l'estiu. Llavors et donen un títol, o sigui, tu et pots treure com, no sé si un màster o cursos i tal, aconseguint crèdits a l'estiu i surt Harvard Extension School. Ostres. I vaig flipar. Sí. I... O sigui, si tienes dinero, te sacas un título en Harvard. Tal qual. Pablo Casado. I com sorgeix això de Harvard? És que no sé com ha sorgit. O sigui, jo vaig buscar... O sigui, però sí tu que volies tenia... marxar fora als Estats Units? Jo volia algun estiu o no? marxar fora perquè o sigui, a mi m'agrada molt viatjar, m'agrada molt... O sigui, als meus pares mai els ha agradat viatjar. Crec que, o sigui, perquè vivíem a Argentina, quan ja ens vam mudar aquí, van dir com mai més pillarem un avió llarg. Ens hem cansat, ja. No, i a més, o sigui, som molt caseros i tot l'estiu sempre anàvem al poble i a Penyíscola un parell de setmanes, no? A la Costa Valenciana. Però jo volia marxar. I moltes amigues feien això de lo de IEF o sigui, coses així de Education marxar. First i tal. Sí, que és com per aprendre anglès 3-4 setmanes, no? Vale. Sí. I, bueno, por ahí. Irlanda, no? Sí, Totes aquestes Irlanda, coses. San Diego, no sé què, o sigui, com coses superguais, i jo deia, jolín, jo també vull fer això, però els meus pares no colava molt, saps? En plan, no et pagarem allà Sí, Bueno, no que no et també pagarem... et van educant això, no? També de dir, mira, Sí. ara potser no és el moment i ja està. Sí, exacte, però no era en plan més pels diners, en plan, no et pagarem si és de festa, perquè els meus pares sempre, o sigui, tinc molta sort, sempre m'han dit que sí gairebé tot, però si jo presentava una cosa d'educació, tenia com més punts de marxar, saps? Perquè era com, és que realment m'interessa molt això i vull marxar fora a estudiar això. I llavors els hi vaig presentar allò de Biologia del Càncer, Harvard Summer School, i em van dir que sí, però no sé com va ser inicialment. O sigui, crec que va ser un mix de que jo volia marxar i que volia fer alguna cosa relacionada amb la carrera perquè fos, no pràctiques, però que estigués relacionat. I vaig buscar a Google que hi havia això, i sí. I llavors tornes aquí, torno aquí, i estic vols a tornar a tercer, marxar. i dic, jo el màster el vull fer fora i si puc a Estats Units. O sigui, això ho tenia claríssim, en plan... sí, o sigui, jo en plan ja havia estat 4 anys a Barcelona, bueno, 3 i pico, perquè després d'Erasmus també vaig marxar a França, però jo volia marxar, i llavors vaig ficar beques per a Estats Units a Google. I em va sortir Rafael del Pino, La Caixa i Fulbright. Rafael del Pino, no sé per què, al final, no sé si era que les bases... O sigui, no em vaig informar bé, però al final com que se'm va passar el plaç, no ho tenia molt clar i no vaig aplicar. Llavors jo anava a totes Fulbright i La Caixa. Llavors vaig buscar becàries La Caixa, becàries Fulbright, vaig agafar les convocatòries que havien ja sortit, o sigui que surt la llista, sempre la llista dels becaris i becàries, i a saco. És que això és la clau, no? Aquí hi ha... O sigui, em va ajudar, o sigui, hi ha gent que no contesta, perquè potser no el veu o no té temps, però la gent que em va contestar i em va ajudar... Per mail vas contactar amb aquesta Increïble, gent? sí, mail i LinkedIn. I LinkedIn. Que vergonya. O sigui, em vaig fer LinkedIn només... És que els primers s'ha de missatges... fer, O sigui, jo... Sí, però miro... O sigui, a vegades ara a mi m'arriba algun missatge de... que em tractan de vostè, ¿sabes? ¿Qué haces? Esto no funciona así, pero es que yo también lo hacía, ¿sabes? I sí, llavors... Bueno, vaig començar a contactar com la gent. Llavors, un becari em va dir una cosa que em va dir... o sigui, clar, si tu sents que no tens molt bon currículum i tal, però vols marxar als Estats Units, el que pots fer és fer el GRE, vale? Que és un examen que es diu Graduate Record Exam, vale? I és un examen que has de fer si vols fer un màster als Estats Units. Com l'SAT, o no? Exacte. Vale. SAT és per anar a undergrad, no? O sigui, a fer la carrera. Si vols fer medicina has de fer el MCAT, si vols fer un MBA, que és en business, has de fer el GMAT,
i el GRE és com per la resta, vale? Llavors és un examen que és una part de verbal, anglès, una part quantitativa, mates, i una part d'escrita. I em va dir, peta-ho, o sigui, treu molt bona nota, i així fliparan i veuran en plan, buah. Llavors jo a quart, o sigui, abans de marxar d'Erasmus, em vaig presentar un cop, no, 2 cops al GRE per petar-ho, i no ho vaig petar, òbviament. O sigui, de fet, va ser curiós perquè o sigui, vaig petar, la part d'anglès era molt xunga, llavors vaig estudiar moltíssim, la part de mates no em semblava molt xunga, llavors la part d'anglès ho vaig petar, la part de mates no, llavors un altre cop i no vaig petar cap, saps? Vaig millorar una mica, però l'altra va baixar i va ser com, vale, no llego... Aquí no estem donant mal camí. Va com per percentils, vale? I havia d'arribar a 90, o sigui, com 90 punts a les dues parts, i ni de conya. Però bueno, igualment em vaig presentar a les beques i tal. Amb el GRE davant, o no? Sí, jo vaig dir, mira, vaig tan en sèrio que jo ja he fet el GRE. Sí, però al principi no, és que jo recordo molt aquell estiu de 2018, quan tots els meus amics ja tenien o màster o feina i tu tenies una cosa aquí, que es deia ansietat, no? Jo tenia, mira, només tinc vols a Austràlia, el meu pare, o sigui, tenia una entrevista amb Accenture, que no vaig anar, perquè vaig dir, és que com voy i me digan que d'esto me quedo, i no, i ara ja tinc un plan amb el Miguel, i els meus pares en plan, què hem fet malament, saps? Tal qual. I jo tota l'estona donant-li moltes voltes a l'entrevista de Fulbright, dient com, uah, potser si hagués patat el GRE me l'haguessin donat, si no hagués dit això, tal. I ho recordo molt. Sí. I te la van donar. Llavors me la van donar... Quan tu estaves a Austràlia? Just abans de marxar. Vale. Just abans de marxar. I em van dir, però si vols anar a Berkeley has de fer el GRE i l'has de petar. Llavors el primer mes a Austràlia el GRE el vaig fer el puto examen per tercer cop i el vaig fer allà a Melbourne i buah, ho vaig passar fatal però ho vaig aconseguir i ja està. I el més fort és que quan vaig entrar al màster em van dir, o sigui jo vaig preguntar com és d'important el GRE i em diu 0. En plan, el que compta és com el teu essay i el teu currículum, saps? Però al final el GRE és un examen que tu et pots preparar més o menys, però o sigui, pels internacionals mirem el TOEFL per veure el nivell d'anglès, però el GRE no el tenim tant en compte. I de fet ara, pel el màster que jo vaig fer a Berkeley, si vas estudiar ja a Berkeley o a les universitats de UC, de University of California, ja no has de fer el GRE. I tu 3 cops, 3 cops. 3 cops. I a més, sí. I a més és una màfia això, perquè cada examen costa com 200 paus. O sigui, el tercer cop ho va pagar la beca, però o sigui, em sabia molt de greu, perquè era demanar diners als meus pares per després una cosa que no vaig aconseguir i era com... Ja, frustrant, no? Eren $200 cada examen, sí. I jo tinc una pregunta respecte a això. Com gestiones tu aquesta frustració? Perquè, clar, al món de demanar beques, el més probable és que a molts et diguin que no. Sí. O sigui, tu mires les estadístiques i sí. La frustració... Bueno, jo ploro molt. O sigui, titular. Sí, jo ploro molt, però també tinc la capacitat d'animar-me molt. O sigui, per exemple, el dia 1 de cada mes m'animo molt, perquè comença un mes, saps? No sé, els dilluns també m'agraden, perquè comença és com... Som-hi, saps? Pàgina en blanc, no? Sí, però sí que... en plan, quan estic molt al pou... O sigui, estic molt bé al pou. En plan, com que ploro molt i em sento molt malament, però després em recupero amb la mateixa, en general, amb la mateixa intensitat que moro al pou. Sí, més o menys. I sobretot que estic rodejada de gent que els importa bastant poc això, saps? O sigui... És complicat, no? O què? Què vols dir que els importa bastant poc això? O sigui, en el sentit de que el meu valor no depèn de... O sigui, al final quan estàs en aquests processos, o sigui, t'identifiques una mica com a la ciència, a vegades t'identifiques una mica amb la teva feina o t'identifiques una mica amb... O sigui, en el procés de la beca, saps? És com que penses, si no l'aconsegueixo, sóc una mimica merda. Soc una merda de persona. Sí, o també les comparacions. O sigui, jo em vaig fer molt mal contactant a gent, mirant el currículum de tothom i o sigui, per això em sap greu ara que em contacten i a vegades em parlen perquè com si jo fos, saps, com molt més del que realment... És que hauria d'être un currículum que clar... Ja, però tu mires... O sigui, hauríem de fer l'anticurrículum també, saps? Que és tot el que t'ha passat a la teva vida i... Sí, totes les coses... O sigui, jo al currículum no tinc que vaig fer 3 cops al GRE fins a aconseguir aquella nota, saps? O que em van dir que no a la Caixa a l'entrevista. No, només tinc les coses que hem aconseguit. Llavors, durant el procés de beca, o sigui, el tema de l'autoestima
és una mica xungo. Llavors estic rodejada de persones que... O sigui, de fet, quan jo vaig demanar Fulbright i la Caixa per primer cop, al final de la carrera, ningú al meu voltant estava passant per un procés similar. O sigui, ningú de la carrera estava demanant beques per marxar fora. No podia parlar com amb ningú i em va anar molt bé en el sentit de que se la suava la gent, saps? Que no et compares així, no? Sí, Potser sí, no. o sigui, jo recordo sortir a l'habitació potser 2 dies sense dutxar-me perquè estava fent l'essay, la 5a versió, saps? O rebre feedback que m'havien destrossat l'essay i per mi estava molt bé, i sortir la meva mare en plan de... Què et passa? Per què no vas a classe, saps? I no, és que això és molt més important, però és que no, saps? És com que... O sigui, estic rodejada de gent que no ha fet que cregui que és el més important del món. Perquè jo sola ja ho faig, però has de sortir d'aquí una mica, saps? No, 100%. És molt important. I he tingut molta sort que ningú li ha donat més importància del que devia, només jo. Però et van donar la caixa. Et van donar la caixa... Em van donar la caixa pel doctorat, sí. Exacte. Sí. Això és fort. Això és molt fort. I per parlar una mica, anem cap al nucli. Aixequem una mica. Llavors, tu estàs a Califòrnia quan apliques per la de la Caixa o quan apliques per la beca de la Caixa? Després? Després. O sigui, jo quan estic a Califòrnia em truquen els que vaig fer el TFG que tenen una posició de doctorat industrial. I jo el màster que estava fent era per fer coses d'entrepreneurship, o sigui, era un màster orientat a... Jo vaig treballar a una startup durant el màster, o sigui, jo el doctorat el vaig descartar una mica. O sigui, amb les meves primeres experiències de ciència em vaig desanimar una mica a nivell de que no veia la gent molt feliç, no sé. No les condicions. Saps? Sí, les condicions i... Sí, no sé, com que no veia tant per mi. I em van trucar això, tal... PhD era una cosa de detecció de càncer d'ovari amb nanotecnologia, que faria l'IBEC, amb profes antics, tal, i que guai. I jo vaig estar pensant molt i jo volia tornar a Barcelona i vaig dir, vinga, doncs sí. Llavors, jo vaig acabar el màster, pandèmia, Covid. Pandèmia, pandèmia, això és l'altre tema que volem comentar. Sí, vaig tenir... No, perdó. No, o sigui, vaig estar a Berkeley, vaig arribar a l'agost i havia de marxar al juliol, perquè era un any, més o menys, i vaig marxar al març, però de rebote. O sigui, jo vaig anar al març a visitar la meva família i mentre estava volant, el 13 de març de 2020, o el 12, Trump va anunciar que... O sigui, jo feia San Francisco-París, París-Barcelona, doncs a París trec el mode avió i en plan tenia molts missatges de Trump acaba de dir que tancarà la frontera, torna't. I en plan, ni de coño. I en plan, ni de coña, jo només amb la meva maleta i l'ordinador, saps? En plan, és com que només tinc un ordinador i 3 braguitas límpies, saps? En plan, per passar allà el que em quedava a l'estiu. I en plan, ni de coña. I sí, va tancar i no vaig tornar. I les meves amigues de Berkeley em van ficar tota maletes i me les van enviar al juliol. Hòstia. Però és que jo me'n recordo això, o sigui, quan va tancar el Pedro Sánchez, no, que va ser el 14 de març, jo la setmana després jo estava com planejant l'estiu. Encara, o sigui, no érem conscients. No érem conscients del que venia. De fet... 2 setmanes, dèiem. O sigui, de fet, a l'avió de San Francisco a París, jo vaig jutjar, internament, una mica les persones que anaven amb mascareta, d'en plan... No, tu i el mètode no m'ho fèiem. Que dèiem, hosti, locos. per què deixem amb mascareta? Sí, jo recordo És que molt fèiem heavy, broma. l'ésser humà. I tu es va posar malalt i em vaig cagar. En plan, ara poca conya, no, ja? Però era És Covid. que... Però com és l'ésser humà, que en plan, a la mínima ja tothom porta mascaretes, tothom sí, s'ha de portar, saps? Però al principi, que només un parell ho feien, era com exagerats. No, jo quan hi havia mascareta molt estricta perquè vivia amb la meva àvia i sempre me la posava, però al principi sí que fas broma. Sí, no, 100%. I sí, llavors vaig tornar aquí, però bueno, estava contenta perquè jo tenia això del doctorat industrial. Llavors, o sigui, em van dir que començava el juliol a Barcelona, el juliol em va dir no, millor el setembre em van dir octubre i en plan, què està passant? Per Covid i per temes interns el projecte se'n va enfonsar, no hi havia calés a l'empresa i em vaig quedar sense feina. Que fort, o sigui, després d'anar a Austràlia, després d'anar a Berkeley, després de fer una carrera increïble, tu et trobes a l'octubre-novembre que dius no tinc feina. No tinc feina, sí. I molt random. Sí, molt random perquè és que el tema és... O sigui, no hagués estat tan malament si
no hagués de dir... O sigui, si no, el problema és que sempre hem de dir el que estem fent. És que és una de les preguntes que més et pregunten, saps? Nana, i tu què fas? Estudies o treballes? I quan estàs en un moment que ni estudies ni treballes... Bueno, aquí m'ho estàs fent, però si no tens allò que... com les... Saps? La És zona com de confort, que... Sí, en plan, o sigui, no sé per què li donem tant d'importància al que opinen els altres, però al fons és això, saps? Sí, no, 100%, però a mi el que era això de com explico el que m'ha passat, que no tinc feina i tinc gairebé 25 anys. I a sobre també la incertesa, no? Que a nivell... incertesa de tot, a nivell econòmic i tal, o sigui... Jo em plantava això 24-25 anys i seguia depenent molt fortament dels meus pares. Bueno, molt fortament no, al 100%. I res, i això. I bueno, llavors el que va passar és això, vaig començar a aplicar beques de doctorat amb el projecte... O sigui, bueno, no, primer vaig buscar feina en general de doctorat, no indústria, vale? Però a saco. Vaig agafar el Biocat, que, o sigui, hi ha la borsa de treball. Biocat. El recomanem el Biocat. El recomanem el Biocat molt. I a saco i enviar mails a molts PIs també. Alguns em van contestar, alguns no, vaig fer alguna entrevista, no va arribar a cap lloc. Vaig demanar a Marie Curie, no va arribar a cap lloc, o sigui, em van dir que no, i després una amiga meva, que la vaig conèixer per Fulbright, em va dir, aplica a la Caixa. I en plan, no aplicaré a la Caixa, perquè no, o sigui, normalment la Caixa de doctorat ja la demana gent que està fent les pràctiques, o el TFM, al mateix grup, i quan demana la Caixa està com tot molt rodó, tal, jo no tinc això, jo ara estic... O sigui, jo puc dir que tenia aquest projecte i tal, o sigui, jo puc fer una aplicació, però no. I és que me'n recordo, Sara Barrera, si està escuchando esto, te quiero, perquè a veces sempre dic, i em va dir en plan, aplicar, 100%, i llavors vaig aplicar. Llavors el que em va passar, o sigui, jo vaig aplicar al gener, de gener a abril va ser quan em van rebutjar de diversos... Altres llocs. D'altres llocs i tal, ja estava molt, molt desmotivada, llavors a l'abril jo vaig contactar amb la Roser Sala, que és una professora d'imatges de la UB. L'hem tingut. Ciències biomèdiques, no? Sí. Doncs la Roser, a part de ser molt bona profe, ara seré molt pelota, però és que és veritat, o sigui, la recordo com ésser humà top, a nivell que et pot escoltar i et pot animar, saps? És important tenir un referent a la universitat, 100%. no? Que vull dir, ningú ha de ser el teu pare i ningú ha de ser la teva mare, això està clar. I tampoc és un col·lega, però un referent, una persona que et pugui, no? Un guiar. Sí, o sigui, persones que quan parlis amb elles que sentis que t'estan escoltant, que no és semblant, perquè hi ha gent que potser et dona els consells per viure la vida que tenen ells, saps? En plan, sí, t'escolto, però és que has de fer això, saps? I després hi ha altra gent que és com, vale, però tu què vols, saps? O sigui, com et veus, què vols de la vida en general i quines opcions tens ara i quines opcions creus que pots tenir, saps? I llavors vaig parlar amb la Roser i la Roser em va dir, és que Olivia, estàs com molt tancada en el que vols fer, en plan, tu només vols fer un doctorat en això i tal, obre una mica la teva ment, a veure què més hi ha i sobretot, o sigui, jo li vaig dir, és que sobretot estic molt ratllada perquè estic a punt d'aplicar ja a feina d'empresa, que crec que em costarà menys trobar feina en empresa que no en ciència, perquè hi ha més oferta, i perquè tothom està cobrant i jo no. És que el tema del sou, o sigui, a mi em feia molt de greu i sí, i això. I llavors em va dir, bueno, em va animar molt, etc. I em va dir, conec una dona que es diu Raquel Pérez López, que està al bio i que està buscant doctorants, però encara no ha ficat l'oferta a la web. I jo primer vaig pensar, ni de coña me pongo a programar durante 4 años y ni de coña hago imágenes médicas, que durant la carrera les imatges mèdiques ni fu ni fa, o sigui, normal, però no em va cridar l'atenció. Però em va dir, bueno, hi ha la Marta Ligero, que és doctoranda del grup i és d'enginyeria biomèdica de la UB, també d'un any més, vés a parlar amb ella, no sé què. Vaig anar a parlar amb ella, em va encantar. Vaig conèixer la Kenia i la Raquel, les meves supervisores, i vaig dir, jo vull treballar aquí. I tot això no sabia si havia passat l'entrevista a la Caixa o no, però jo ho donava una mica per perdut. Perquè al final m'havien rebutjat de la Marie Curie, que jo al principi pensava que la demanava menys gent. Sí, bueno, sempre hi ha com la idea que la Caixa és com el màxim, no? Clar, perquè al final les beques és oferta i demanda. La Caixa la demana molta gent, o sigui, és la beca més coneguda. Llavors, com m'havien rebutjat a Marie Curie, jo vaig dir, segur que no passa entrevista. Vaig passar entrevista i, clar, em vaig trobar amb el dilema de que jo ja tenia una mica de commitment amb la Raquel, no? Bueno, ella em va dir, en plan, el que vulguis, saps? Sí, o sigui, ella em va dir una frase que mai m'oblidaré, que em va dir, yo te quiero con o sin beca.
I això, a mi, o sigui, és que sempre estaré molt agraïda per aquesta frase perquè m'ho va dir en un moment en què jo em valorava molt poc perquè m'havien rebutjat, m'havia passat lo del doctorat industrial i m'havien rebutjat d'altres llocs i mails que no et contesten també, no? I vaig dir, buah, yo quiero trabajar con esta mujer. I sí, llavors, clar, a l'entrevista a la Caixa jo vaig defensar l'antic projecte perquè vaig parlar amb gent i em van dir en 20 minuts no et dona temps a dir que vols canviar. Però quan me la van donar vaig preguntar si podia canviar projecte i em van dir que sí, i per això vaig acabar el bio. Quin antic projecte, perdó? O sigui, jo vaig presentar a la Caixa el projecte de detecció de càncer d'ovari de nanotecnologia. Del doctorat industrial. Però vaig conèixer la Raquel just abans de saber si passaria entrevista o no. Vale. Però és normal, la Caixa et deixa... O sigui, la meva modalitat, que és retaining, pots canviar... O sigui, hi ha incoming i retaining. Incoming pels que han tornat, o sigui, que estaven fora, que aquests sí que tenen un projecte més fix. I tu no podies fer això perquè venies de Berkeley, no? Clar, però jo havia estat a Espanya més de 12 mesos entre que tu la demanes. O sigui, els últims... Sí, alguna així. O sigui, com que els criteris no colava. Jo havia de demanar retaining. De fet, quan em vaig entrar d'això, o sigui, retaining la demana més gent. O sigui, hi ha més gent que vol fer el doctorat aquí, que ja estava aquí, que no gent de fora que vol venir aquí. I llavors era més complicat. Jo volia demanar incoming, però no. Llavors vaig demanar retaining i sí, i llavors em van deixar canviar el projecte. No, però està bé que la gent ho sàpiga, no? Que tu pots demanar una beca de la Caixa i si per qualsevol cosa el projecte antic no funciona... La beca retaining, sí, exacte. O sigui, òbviament, sí. O sigui, clar, jo vaig presentar PhD en enginyeria biomèdica. Si dic que vull canviar PhD en arqueologia, doncs m'haguessin dit en plan, mira, doncs no, però si és el mateix panell, sí. Jo crec que també vaig tenir molta sort perquè o sigui, el meu perfil d'enginyeria biomèdica em permet passar pel panell de mates i física, o sigui, un panell com més tècnic. I tots els que fem alguna cosa de salut és molt fàcil explicar l'impacte a la societat, no? O sigui, al final jo estic intentant millorar la vida de les persones amb càncer o qualsevol malaltia, no? Llavors, clar, o sigui, jo crec que per això vaig tenir molta sort. O sigui, tinc molta sort que el meu perfil a les beques potser destaca més per passar per un panell més tècnic. O sigui, si jo passés pel panell de biologia, ni de conya m'haguessin donat les beques. Perquè d'entrada ja tothom té més nota mitjana a la carrera que jo, segur. Jo tinc 8,5 i tots els que heu estudiat bio tenim 9. La nota es valora? Això és una pregunta. Què es valora en la beca de la Caixa? A la beca de la Caixa... O sigui, òbviament, qualsevol persona que vulgui demanar beques de la Caixa que miri les bases, o sigui, però que tu sàpies de memòria. Però en general hi ha 3 seccions. O sigui, hi ha la part de a veure com era... Cartes de recomanació, 20%, vale? La part del projecte a memòria, 30%, i el currículum, 50%. Llavors, dintre del currículum està la teva nota a la carrera, però és una part més. O sigui, dintre del currículum també està, doncs això, que hagis marxat fora, que és superimportant, ho valoren molt, i que hagis fet... Erasmus, per exemple, ja pondera una mica. Pondera, segur. O sigui, perquè al final hi ha com... O sigui, ja només tenir la iniciativa per marxar fora i saber que en un altre país, potser amb una altra moneda, una altra llengua, ja tens alguns challenges, no?, per adaptar-te i tal, o sigui, això es valora positivament molt. I això, iniciativa de fer pràctiques, fer projectes, coses així... Si la demanem, posarem que estem fent el citoplasma, Joel. Sí. Posarem que estem fent això. Pues sí, no, és que 100%, o sigui, divulgació científica a saco, saps? Sí. Al final, això que esteu fent és molt de temps o sigui, i no és només per vosaltres, és un impacte, és per la societat, saps? En plan, potser algú escolta això i diu, ai, doncs vaig a demanar la beca a la Caixa, no sabia que existia. Hi haurà gent que t'escriurà, hi haurà gent que, hola, Olivia... No em tracta de vostè. Jo ho feia i no queda bé, ara ho sé. Una crida, sí, no la tracta de vostè. Sí. I llavors, al doctorat, ara sí que ja... Quan portes fent-lo? Porto 3 anys fent el doctorat. Començo, al novembre faré 3 anys. Què tal, ara que ja portes 3 anys? M'encanta que ho diu com una relació. Al novembre fem 3 anys. Al novembre, el doctorat i jo, fem 3 anys. Sí, fem 3. És que just he entrat... O sigui, jo el recomano moltíssim, O sigui... Sempre dintre d'un perfil d'enginyeria biomèdica estàs parlant? O en general a tothom? Sí, des de la teva realitat. Clar, o sigui, depèn del que vols, de la teva situació personal, del que vols en la teva carrera i tot això. O sigui, la principal cosa és què és un doctorat. Què és un doctorat? Un doctorat és, per mi,
avançar el coneixement, en qualsevol àmbit. Ara jo estic en medicina, en enginyeria biomèdica, però al final si tu fas un doctorat en plan econòmic o de història. En plan, tu intentes com avançar una mica el coneixement existent i compartir-ho amb la gent, no? I que després es pugui tirar una mica més d'aquest coneixement també i tot això. Perquè al final també a la tele es parla molt de... O sigui, totes les dades d'economia i tal, moltes, o sigui, hi ha estudis, un estudi diu que no sé què, això ve de penya fent doctorat, o sigui, tot és en plan, i analitzant dades a nivell global o a nivell local, però, o sigui, és gent allà picant i llegint molt. Picant codi, vull dir. Sí. Pedra, picant pedra. Sí, tapitas. També, no? Una mica de... Sí, de tot. Llavors, a mi em sembla una cosa de molt valor. O sigui, jo crec que té molt sentit a nivell de... O sigui, jo m'aixeco molts dies. Hi ha dies que m'aixeco i no m'agrada la meva feina, però hi ha dies que m'aixeco i dic, joder, doncs vaig a fer una cosa que té sentit, saps? I a sobre que també, a nivell personal, crec que és una manera de veure fins quan arribes en un context d'incertesa. O sigui, per exemple, et pot passar, ¿vale? Que tu treballes en una empresa i que tens un jefe o una jefa que passa de ti i no sabeu exactament cap on està tirant l'empresa i tu has de dir, vale, amb el que tinc he de tirar. Però no sol passar. En el context de doctorat sol passar una mica més, ¿vale? Que et donen unes dades o et donen una pregunta que has de respondre i tira. I apanya't. I apanya't, saps? Llavors està molt bé per descobrir a tu mateix com de bo ets en aquest sentit, si t'agrada o no, saps? O sigui... Si t'agrada aquesta incertesa i aquesta exploració, o si prefereixes tenir un camí més marcat. Exacte, sí. O sigui, jo, del millor que m'emporto del doctorat és aprendre decisions en context d'incertesa i sobretot que... O sigui, jo era una cosa que tenia al cap de si volia fer doctorat o no, i jo ara, després de fer-ho, m'aniré a dormir cada dia sense pensar en aquesta pregunta, que és molt guai, saps? O sigui... perquè jo hauria de fer-ho o no, tal. Pues és que jo ja no ho penso des de fa 3 anys, perquè ho estic fent i ja estic on volia estar, perquè jo volia saber què és fer la ciència. Òbviament s'ha de parlar molt de les condicions, s'ha de tenir en compte que jo estic en un context privilegiat perquè o sigui, al final tinc la beca a la Caixa, que m'ha permès independitzar-me amb la meva parella i tenir una millor qualitat de vida que molts doctorants a Espanya. Llavors, o sigui, és un tema bastant rellevant, perquè al final la majoria de doctorants ens plantem gairebé als 30 anys. O sigui, jo acabaré el doctorat amb 29, espero. Segur que sí. Però, o sigui, acabes el doctorat a 27, 30, 32, 33, els que sigui, i et plantes potser sense tenir estalvis. Sí. Llavors, si vols formar una família allà o si vols comprar-te un pis o el que sigui, s'ha de tenir en compte. Òbviament estic parlant d'Espanya, si marxes fora, potser és un altre tema, no sé com funciona a altres països exactament. Li preguntarem a la Mèrida d'aquí uns anys. Tenim una amiga que se'n va a Noruega ara. De fer el doctorat. A fer el doctorat, sí. I content. Sí, la Mireia està molt contenta, la veritat, també té la parella allà. Clar. Un noruec guapo, alt, fort, no m'estranya, clar que està contenta. Sí. Però bueno. I fes-nos 5 cèntims només, el teu doctorat, de què va? Vale, el meu doctorat... Intento... O sigui, el meu doctorat jo intento respondre la pregunta de... sí... A veure, espera, que ho penso bé. Pensa tu el que vulguis, Vale, jo intento respondre la pregunta si la heterogeneïtat que es veu dins els tumors, vale, en càncer, els tumors sòlids, una metàstasis al fetge hepàtica, vale, per exemple, si aquesta heterogeneïtat és rellevant per mesurar la resposta al tractament. Vale? Ara ho explico millor. O sigui, actualment, les imatges mèdiques de radiologia, vale, una ressonància magnètica, un CT, s'utilitzen per detectar el càncer i també per veure si el pacient està responent o no al tractament. Però aquesta mesura de la resposta al tractament es fa només mirant la mida. Vale? Si jo soc una pacient, vale, i tinc metàstasis hepàtiques just abans de començar el tractament, me les mesuren, vale? En plan... Mirant la mida... Mirant la mida només, vale? Sí, mirant la mida només i després el tractament un altre cop i veuen si estic responent al tractament. Jo intento demostrar
que la mida no és tot. Que hi ha heterogeneïtat dins dels tumors. Ja tenim clip. Exacte. Size does not matter, no? Exacte. O sigui, que al final hi ha tumors que, tot i que tinguin la mateixa mida, estan responent al tractament. Llavors no s'ha de parar el tractament. Per què és rellevant? Perquè si tu tens un pacient que està responent al tractament però els tumors continuen sent grans, clar, perquè hi ha alguns tractaments de càncer que no funcionen fent el tumor petit en 3 mesos, sinó que el maten per dins, o sigui, tu després veus una necrosi, no? que el tumor s'està morint, però això actualment a la pràctica clínica no es té en compte. Es té en compte només la mida. O sigui, òbviament això està molt estudiat, hi ha uns criteris i tal. Però jo intento desenvolupar algoritmes que em quantifiquin millor aquesta heterogeneïtat i veure si és rellevant per la resposta al càncer, amb l'objectiu que puguem mesurar millor si els pacients s'estan tractant amb el tractament adequat o no. Que interessant. I realment no vas enganyar ningú, tu el que estàs fent és millorar la vida de les persones. Òbviament, sí, o sigui... És que a vegades jo crec que tenim com de síndrome de l'impostor en això de dir, clar, jo ho he de dir perquè sí que és veritat que crec que... Però, a veure, no és síndrome... O sigui, hi ha una mica de síndrome de l'impostor, però també hi ha una mica de ser realista, que amb la nostra feina, o sigui, el paracetamol que et prens avui va ser 20 anys de recerca, potser, saps? O sigui, jo el que estic fent avui, ojalà millori la vida dels pacients, però és que potser no ho veig. És que potser és d'aquí molts anys i potser de manera indirecta, no? De que jo amb els meus resultats negatius hi ha algun científic o científica que després ho petarà i que veu el meu paper i diu, vale, com aquesta persona ha fet això, ja sé que això no funcionarà perquè ha tingut resultats negatius, per tant no perdo ni temps ni diners en fer aquest experiment, faig un altre. La importància també de publicar resultats negatius. Sí, s'ha de publicar tot. I perquè al final, si no, no és ciència. O sigui, la ciència, per definició, o sigui, ha de ser reproducible i ha de ser que algú pugui utilitzar la teva feina per tirar-la cap endavant. Llavors, jo crec que estem sent una mica realistes a vegades els científics quan diem en plan... O sigui, jo mai diré, crec, en plan, jo treballo per millorar la vida de les persones. O sigui, no... Això només es posa a la beca. Això només es posa a la beca. Exacte, només es Olivia fica Prior, les beques i no grans. bastarda. No, sí, o sigui, és com que... Indirectament sí, Jo crec que no però... digues sí, Olivia. No, a mi 100%. m'agrada convèncer-me i convèncer-nos de que sí. O sigui, òbviament, si estigués treballant amb British Tobacco o Marlboro, saps? Sí, estic... Bueno, saps? Al final sí que l'objectiu de la ciència és millorar la vida de les persones, ja sigui en coses de medicina o només per tenir més coneixement, però perquè jo també crec que la ciència, per fer ciència, que no tingui aplicació, també és interessant. A mi m'agrada molt també la ciència bàsica. La En recerca plan, més sí, bàsica. exacte, només... O sigui, jo he canviat molt en aquest sentit, perquè jo per mi pensava que no, que tota la recerca ha de ser transnacional, que s'apliqui al pacient i tal, però recerca bàsica, només per saber les coses, és la base ara... És una gran discussió entre ell i jo. Jo Ah, soc el sí. tradicional, jo soc el que m'agrada tal, i el Joel és un purista. Doncs mira, jo vaig començar el doctorat com tu i ara estic una mica com tu. En plan, la idea de fer els experiments que vulgui i preguntes... explorar... Sí. És interessant. Joel, hi ha alguna pregunta que t'hagi quedat d'aquí? Perquè si no passem a l'última secció. Passem a l'ingredient secret. M'ho estic passant molt bé. Bé, doncs passem cap a la secció preferida nostra, dels oients i de tothom, això m'ho vull inventar, però direm que sí, que és l'ingredient secret. Olivia, quina cosa no hi pot faltar a la teva vida o quina cosa hi ha estat sempre que dius, això m'ha ajudat molt? Ser filla dels meus pares. Ser filla dels meus pares. Sí, o sigui, al final hi ha el tema de la sort, no? O sigui, sempre es parla una mica de la sort, de que tu pots... o sigui, pots intentar com millorar la sort que tens fent algunes decisions, que potser sí, O sigui... O exposar-te més cops a aquesta sort. Sí, exacte. O sigui, 100% ja... O sigui, no tota la vida és sort. Home, tu vas enviar 44 mails per una beca, 58 per una altra... Sí. Això, aquí hi ha molta feina. Sí, però després hi ha coses que no controles, no? Com per exemple... O sigui, no controles les persones, no? En el context d'una beca, les persones que t'entrevistaràs o les persones que van... o sigui, que es presenten al mateix temps que tu a la beca. Però la cosa que no tens cap control mai, que és sort purament, és on naixem i quan naixem. O sigui, jo he tingut molta sort, que he nascut en una família que és que m'han estimat molt, m'han pagat la carrera, m'han dit que sí a gairebé tot,
quan no he tingut, o sigui, quan m'han sortit malament les coses m'han recolzat molt i mai he passat gana, o sigui, és que no sé. Sí, l'ingredient secret per arribar on estic, o sigui, ha sigut ser filla dels meus pares i mi germana, la meva germana. Perquè les germanes petites crec que també mirem molt els grans, saps? Indirectament aprenem molt, sí. I jo crec que el més rellevant que faré a la meva carrera mai serà ser filla dels meus pares, perquè és que, o sigui, totes les coses que sento que he volgut venen molt de, jo crec que l'educació que m'han donat i les oportunitats que m'han donat. Que òbviament després pots dir, vale, una persona amb les mateixes oportunitats potser no les exprimeix tant, o sigui, vale, això sempre, però és que no tenim cap control d'on naixem ni quan, i he tingut molta sort perquè vaig néixer el 96 en el seno d'una família molt guai. Llavors, sí, ingredient secret. No només també potser econòmicament, sinó també a nivell dels valors que t'han donat, no? Sí, o sigui, sí, és com que, o sigui, no sé, això, com de la necessitat de deixar el món una mica millor del que t'has trobat. Al principi els meus pares, doncs, sempre ho he vist molt això i... M'agrada una cosa, que és que al principi ens explicava. Jo quan marxo a l'Argentina, els meus pares em diuen no tornarem a agafar un avió. Pum! França, pum! Austràlia, pum! No, sí, els meus pares sempre pensen en plan... Que hem fet malament. No, merda, ha sigut efecte rebote, perquè la meva germana també, saps? O sigui, quan va esclatar la pandèmia, jo estava a Califòrnia i la meva germana a Qatar, per feina. Fantàstic. I llavors va ser com... Vinga, tornem, saps? Reunió familiar. Sí, però els meus pares sempre han dit que... És que, de fet, no tinc cap record d'estar en un avió amb els meus pares. Hòstia. Això és fora de... O sigui, la meva mare, el primer avió que va agafar, després d'Argentina... O sigui, clar, perquè vam tornar a l'Argentina el 2001, el 2004 vam tornar per només veure amics i tal, però ja no vam tornar més. I la meva mare, o sigui, em va acompanyar d'Erasmus per ajudar-me a les maletes i vam anar en tren. No te'n recordes, No, és que, ara sí, perquè la meva mare ha tornat a viatjar fa 3 anys, o sigui, la meva parella està a Mallorca i fa 3 anys vam anar a l'estiu per primer cop a Mallorca. Però, perquè et facis una idea, estàvem a la cua de Vueling, vale? I hi ha com grup 1, grup 2, grup 3, i em va preguntar si tots anàvem al mateix lloc. O sigui que realment el tema dels avions... Sí, o sigui... No, la meva mare va dir 0 avions, i el meu pare era igual, o sigui, 0 avions. Llavors, jo crec que les filles hem fet efecte rebote total. Hem dit, que no viajamos, pues os vais a enterar. I última pregunta, ja per anar tancant. En el moment aquest de tanta beca, tants mails i tal, no ens desanimem, no? No us desanimeu, però, o sigui, en aquell moment que esteu super desanimats, és molt difícil que us torneu a animar per vosaltres mateixos, no? Llavors, contacteu amb persones que tenen més energia que vosaltres en aquell moment, i pot ser, o sigui, és que pot ser un antic profe, un tiet, una tieta, una amiga, el que sigui, o sigui, però segur que hi ha algú que t'escolta i que t'anima, segur. En el teu cercle, o sigui, jo l'email que li vaig enviar a la Rossell, no sé si te'n recordaràs de mi, queda igual, saps? En plan, mira, m'ha contestat, saps? I alguns que potser no em contestarien, però només que un et doni aquest alè de vinga, va, que sí, tira, saps? Ja està. Llavors, òbviament et desanimaràs durant el procés, però identifica que estàs molt desanimat i intenta contactar amb algú. I sí. Un punt de suport. Molt bé. Sí. Doncs res, Olivia, moltíssimes gràcies per tots els consells. Jo he avisat que avui la cosa era interessant, avui hi havia teca. Aviam qui passa els apunts més ben fets. Exacte, avui necessitarem aquí una compilació. Doncs res, ho deixem aquí. Gràcies de nou, Olivia, per venir avui al Citoplasma amb nosaltres. Gràcies a tothom que ens escolta, la gent que ens ajuda a tirar el projecte endavant. I ja estaria, no? Sí, això seria tot. Gràcies per seguir. Petons, que vagi bé. Adéu. Adéu. Doncs ja està. Ara peguem tots els micros i de cada altre